Ei, què tal? Ja veieu, aquí, envoltats d'un pilot d'amics. Pilot d'amics? Que no n'hi ha cap enlloc? És igual. D'amic que en tinc un jo, de veritat. L'altre dia me'l vaig trobar i em va dir Albert, perquè ell de petit que a mi sempre em diu Albert. Mira, ha agafat aquest costum i em diu: ei, Albert, estic fins aquí de la meva sogra. T'ho juro, és que no la suporto. M'estimaria més tractar amb un terrorista que no pas amb la meva sogra. Almenys amb el terrorista s'hi pot negociar, que el que és amb ella... Imagina't si és curta, que l'altre dia se'n va a la farmàcia i demana un pot de freqüència. De freqüència! La farmacèutica li diu: perdoni, de freqüència? Diu: no sé, diu, jo he anat al metge i m'ha dit que m'havia de rentar els baixos amb freqüència, que es veu que... vinc a buscar freqüència... És que està molt malament, pobra dona, molt. És pesada. Em deia Albert, em deia així mateix. Albert, és pesada. En fi, sí, diu que quan es mori li posarà una placa que posi: aquí descansa la Pepeta i a casa descansem tots. Ara s'haurien de sentir ja, ja, ja. Però, com podeu comprovar, estic tot sol.